Avui al Vallès Educa... Iniciem el programa a Viladecavalls. Concretament, visitem l'Escola Rosella per conèixer dues actuacions singulars, com són la introducció a la robòtica i tenir al pati un rocòdrom on els alumnes fan educació física. Al segon reportatge d'avui anirem fins a Castellar del Vallès per veure la primera activitat que realitza el Consell d'Infants d'aquesta població. Tancarem el programa d'avui visitant l'Escola Granollers per conèixer un projecte educatiu pioner que impulsa des de fa 2 anys el Consell Escolar Municipal i que junta voluntaris i escoles amb l'objectiu de donar suport i ajudar els centres educatius. Comencem! Iniciem el programa visitant l'Escola La Rosella de Viladecavalls per conèixer dues activitats singulars a aquest centre. Els mestres de l'escola van decidir aquest any aprofundir una mica més sobre la informàtica i la tecnologia amb la realització de diferents tallers. Entre ells, es vol donar una primera introducció al món de la robòtica. El taller consisteix en proposar un repte tecnològic que els alumnes han d'intentar superar i entendre per fer funcionar els seus petits enginys. Diguéssim que el que pretenem és introduir-los en el món de la tecnologia i per fer-ho més proper al que pretenem és utilitzant un programa que es diu l'Scratch i que permet entendre per què, donant unes ordres, a la resposta en uns aparells doncs, són d'aquesta manera. Aquest any vam decidir treballar la informàtica a base de tallers. I llavors una de les opcions era el taller de robòtica, no? Fer una petita introducció, més que res que sigui una mica lúdica per ells també, que els hi agradi i que puguin fer una mica de muntatge a partir d'aquí. És una iniciació, un nivell molt bàsic. És una introducció només perquè és un taller. És un taller que té una durada de, penso que són unes 10 sessions i es fa amb els nens més grans de l'escola, amb els nens de 6è. Llavors es divideixen les dues classes que tenim en 3 grups, de manera que tots fan alguna activitat que tingui a veure amb la competència digital. Una d'elles és la robòtica. Els hi proposa un repte amb unes ordres ja donades. Llavors el que ells han de fer, tal com si fos un puzzle, és encaixar-les per aconseguir que aquella maquineta, que aquella palanca funcioni. Per exemple, el que heu vist, estaven fent un jugador de bàsquet, doncs simplement una palanca moguda per un motor. Doncs és aquesta la intenció. A banda d'aprofundir en la tecnologia, la robòtica ajuda a millorar altres aspectes educatius. Per exemple, els infants han de ser creatius a l'hora d'imaginar les ordres que han de donar al seu robot perquè executi els moviments indicats. També, amb la programació, s'ajuda a que els alumnes estructurin el seu pensament, un fet que beneficia a la resta d'àrees de l'ensenyament. A més, els nens i nenes de 6è s'estan introduint en un món cada cop més present a la seva vida com és la tecnologia i que a secundària compta amb una matèria específica. Primer motiu perquè estem dotats de tecnologia. Els nanos toquen aparells, doncs la robòtica pot que ens ajudi a establir un vincle, a conèixer, a saber per què, a poder després, com que l'entenc una mica més, utilitzar-la de millor forma. Però a més, com has dit tu, doncs la robòtica el que pretén crear és un entorn creatiu d'aprenentatge. Concretament la robòtica estructura el pensament, jo crec, no? Perquè la programació es va deixar de fer durant uns quants anys a l'escola el que era programació, però s'havia fet ja molts anys enrere coses de logo i així, i a mi em sembla que un ordre, les coses ordenades i veure que si canvies una cosa, doncs tot canvia i que han de tenir un cercle en algunes coses, bueno, jo crec que segur que va bé per estructurar el pensament. Parlarem amb l'institut perquè com que és el primer any que s'inicia aquesta activitat i tenim contacte amb l'institut, tenim pensat també parlar amb ells doncs, per canalitzar una mica que no tingui una trencada, no, aquest tema, que pugui tenir una continuïtat en l'IES també, no, a la secundària. I potser que s'entomi des de la banda de la tecnologia. Veus que ens arriben d'alumnes que ja han sortit de l'escola, ens diuen, bé, això que estem fent ara és molt semblant al que ja havíem fet a l'escola. Vull dir que sí, la idea és aquesta, de preparar-los per
que vagin avançant a la secundària. És una, diguéssim, activitat nova i capdavantera que estimula la imaginació de les nens, treballa el concepte matemàtic, també l'orientació, que d'alguna manera també educació física també la treballem, i és una bona eina. Però si alguna actuació fa singular a l'Escola Rosella de Viladecavalls és tenir un rocòdrom al pati perquè els alumnes aprenguin a fer escalada. La idea de tenir aquest espai no sorgeix ni del claustre de mestres ni tampoc dels pares i mares. El rocòdrom és present a l'escola gràcies a que els seus alumnes van demanar al centre que introduís un element de pati diferent i divertit. Un fet que ha donat una alternativa de joc a l'hora d'esbarjo. Sorgeix dels alumnes, perquè ja fa anys que tenim els alumnes organitzats a les tutories de manera que tinguin una estona dins de l'horari on puguin parlar de temes que els interessen i tenen un representant que recull tot el que els alumnes de la classe diuen. Aquests representants fan unes reunions mensuals, que són les reunions de delegats, i en allà un dels temes que va sorgir l'any passat era el pati. Algun dels grups, els més grans, van proposar que perquè no hi havia un rocòdrom a l'escola, en el pati, no? Com un espai per gaudir, perquè teníem doncs, el tobogan, altres eines de pati. I algú va proposar el rocòdrom. I llavors es va gestionar, vam preguntar aviam si això era possible, si hi havia alguna persona que ens el pogués fer, i es va portar a terme. Sí, va ser una idea que va partir d'ells. D'alguna manera volien fer altres activitats que no fossin les típiques de pati. Llavors, veient en aquella paret que es podria aprofitar, doncs, vam pensar, doncs, agafem la vostra idea i la plantegem. És una eina de pati doncs, important, perquè si no, els nens sempre tendeixen a jugar les mateixes coses. Si tu dones eines per variar el joc, clar, el futbol, diguem-ne, que és l'esport rei a l'hora del pati, però també hi ha molts altres nens que el futbol doncs, no els interessa. I llavors també has de donar sortida amb altres llocs. S'han après a organitzar, també s'ajuden entre ells, i després l'utilització que en fan del rocòdrom és molt, molt, molt acurada. Però a banda de ser un element de pati, el rocòdrom també s'ha convertit en una eina educativa excel·lent. Primer, per l'àrea d'educació física, on els mestres aprofiten l'equipament per ensenyar un esport diferent amb molts beneficis en el desenvolupament físic dels nens i nenes. A més, els alumnes de quart han estat els encarregats d'explicar a la resta de companys de l'escola com funciona el rocòdrom, quines normes s'han de seguir i com s'ha de cuidar l'equipament perquè duri molts anys. Els alumnes de quart són els que ens van recomanar que fossin els que anessin a un lloc a Terrassa, on tenen un rocòdrom molt més gran, i que els monitors d'allà els expliquessin amb més detall encara coses diferents sobre com era l'escalada. I aquests alumnes són els que després han anat vigilant i ajudant els seus companys de l'escola a utilitzar-lo bé, a fer un bon ús del rocòdrom. És una activitat nova, és diferent. Es treballa pues, el que és la força de braços, de cames, estan en l'aire, que a ells els agrada pujar i sobretot. I és una activitat motivant. I l'expert és qui va dir, doncs, bueno, hi ha d'haver, per exemple, aquella ratlla vermella que hi ha, això és important, perquè havia de ser un rocòdrom segur, i és per això que és un rocòdrom horitzontal. No és tan important l'alçada, sinó que els alumnes aprenen tenen aquesta habilitat, però es mouen horitzontalment perquè no sigui perillós. Fabulós, fabulós, perquè treballa, diguéssim, d'alguna manera harmònicament totes les parts del cos, no? Els braços, les cames, treballes a l'equilibri, treballes la flexibilitat, el de tenir que desplaçar-se amb les cames, treballa la coordinació, treballa la imaginació, la intel·ligència per passar d'un costat a l'altre, vull dir que és molt complet. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu! I Sabadell és informació.
És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. Ahir Sabadell volem sumar. Inclou-te. Ahir Sabadell. El segon reportatge d'avui ens apropem fins a Castellar del Vallès per conèixer la primera activitat del Consell d'Infants d'aquest poble del Vallès Occidental. Al Consell d'Infants participen alumnes de 5è i 6è de les escoles de Castellar en representació dels seus companys per treballar aspectes de la ciutat amb l'objectiu de comentar-les a classe i fer propostes de millora a l'Ajuntament. Primer de tot ens presentem el Marc i la Laia, ja ho posa l'etiqueta, no? Nosaltres som arquitectes. Això també us ho vam dir, no? Sabeu què fan els arquitectes? Avui l'activitat aquesta de Fem Ciutat d'Urbanins l'han fet nens i nenes de 5è i 6è de totes les escoles de Castellar, val? Per tant, hi ha un alumne de cada grup classe de 5è i de 6è. I són els representants del Consell d'Infants que han estat escollits per participar en el Consell, que és un òrgan de participació municipal. Bé, nosaltres, des d'Urbanins, clar, ens interessa treballar temes que relacionen la ciutat i la infància, no? Perquè creiem que els nens tenen un potencial a l'hora de donar opinió i d'això, que cal posar-lo en valor, no? Fem diversos tipus d'activitats que sempre barregen una mica aquesta cosa que ens caracteritza una mica com a arquitectes urbanistes, de pensar en l'espai públic, la ciutat, l'edificació, tot aquest tipus de coses, però molt vinculat a les persones. Llavors, sempre és una mica apropar aquestes reflexions al col·lectiu dels infants i, sobretot, perquè ho entenguin i que això els permeti generar unes eines per participar-hi, per poder-s'hi involucrar d'alguna manera o altra. Hem triat aquesta activitat doncs, més que res perquè ens van venir ells a oferir-nos-la. I ens va semblar interessant perquè el Consell d'Infants realment sempre estem treballant temes de ciutat i sempre estem fent propostes i estan observant la realitat per fer propostes, transformar-les i transformar la realitat que els envolta i que sigui una ciutat més agradable, més feta a la mida dels nens i les nenes. Donaran pistes de a quina etapa pertany cada fitxa, val? Llavors, les heu d'intentar ordenar del més antic al més nou, val? Per anar situant una mica les etapes de formació de la ciutat. Val? Aquest any, els membres del Consell d'Infants treballaran sobre l'urbanisme i aquesta primera activitat és el punt de partida de tota la feina que realitzaran al llarg del curs escolar. A més, se'ls explica, prenent castellà com a exemple, quins condicionants provoquen certes actuacions a les ciutats i com es pot millorar l'organització urbanística dels pobles. És conèixer per què existeixen les ciutats, no? És a dir, explicar sobretot com per què es van començar a juntar les persones per viure juntes i a mesura que s'ha anat fent gran la ciutat, doncs hi han hagut noves necessitats, noves maneres de fer-la i llavors el vídeo és la història d'un lloc en el qual van apareixent els elements de la ciutat com al llarg de la història. Expliquem com tres col·lectius que intervenen en la presa de decisions de les ciutats, que una mica identifiquem la part més de l'Ajuntament, o que serien els polítics, no? La gent que aquí votem perquè decideixi coses, els tècnics, que en aquest cas serim una mica nosaltres, arquitectes o altre tipus de tècnics, no? Que participen en el disseny, en les decisions de la ciutat, i llavors, com el més important, que és el que són ells, que són les persones, no? No només els nens, també els adults, però en aquest cas, en ells, centrant-ho en els infants. El fet que ells siguin conscients, no? Que castellà, ells saben molt bé com és, la majoria, vull dir, coneixen molt bé castellà, però també castellà és d'una determinada manera perquè hi ha uns condicionants, no? Doncs és d'això, no? Del fet de tenir la mola al costat, de que hi hagi un riu o que estiguem a prop de Sabadell, doncs hi ha tota una sèrie de coses que condicionen el per què castellà és així. Aquí en el taulell, a part d'aquestes coses del lloc, tenim tota aquesta part d'aquí, que després ho veureu de més a prop, són les casetes que es representen al casc antic, com per exemple tota aquesta zona d'aquí de Castellà, que són el que ja està fet. La segona part de l'activitat, de marcat caràcter lúdic, té com a objectiu que els nens i nenes del Consell d'Infants juguin a ser els urbanistes de la seva pròpia ciutat. Dividits en grups, els infants posen en joc les explicacions rebudes durant la primera part de l'activitat i han de contribuir de forma individual en la construcció de la seva ciutat ideal.
una mica amb aquestes idees que hem transmès i amb els elements de la ciutat que expliquem, no? Les peces que... Això es tradueix a unes peces que són les que faran servir per, a través d'una espècie de maqueta, d'un taulell, generar una ciutat que d'alguna manera cadascú hi aporti el seu granet de sorra a nivell individual, però que també busquin una mica el fet d'argumentar, de decidir conjuntament, de prendre les decisions com en tot el grup de nens que estan jugant en aquell mateix taulell. Realment ells es veuen en situació que han de prendre decisions de coses de la ciutat, no? Llavors tots aquests conceptes que s'han anat introduint al llarg del taller des d'una metodologia més teòrica, no? Aquesta part ja és com de no de demostrar, però de posar, d'exercitar, diguéssim, totes aquestes idees i això que ells ja tenen. Tot el que és tot el coneixement, no, que sigui així més vivencial, segur que queda més, no? Que se'n recorden més i això. A més, tampoc no cal oblidar que el Consell d'Infants és una activitat fora de l'horari escolar i que, per tant, doncs, hem d'intentar que sigui un espai que sí que requereix una responsabilitat i un compromís, etc, però que també està bé que hi hagi una part més lúdica, de relació amb nens i nenes d'altres escoles i que vinguin i que s'ho passin bé. Un cop finalitzat el joc, la darrera activitat és posar en comú quina ciutat han construït els plafons. Aquesta part és molt important per ampliar els aprenentatges, ja que els alumnes han de defensar i argumentar les decisions que han pres. Aquest seria el cap, en aquest cas un hospital perquè hi ha molta gent. Sí. Aquest seria una escola. Amb la comparació de les diferents propostes, es posen en comú les idees que poden fer millorar el seu propi poble i que posteriorment faran arribar a l'Ajuntament. És bastant necessari, no? Si no, seria com s'ho han passat bé i ja està, no? Han après de l'experiència de fer d'urbanistes una mica, però clar, o sigui, també enriqueix veure els altres grups que han fet, quines maneres hi ha hagut, no? Allò de, si hi ha hagut competitivitat, si ha funcionat millor d'una manera o d'una altra, hi ha grups que van més lents però s'ho pensen tot molt més, no? I això, comparar-ho al final, jo crec que és enriquidor per ells, no? També és com si ho estiguessin fent tres vegades diferent, no? I llavors també és una manera que ells, no, siguin capaços també això d'argumentar les seves idees, d'explicar per què fan les coses i també perquè es nutreixin i aprenguin uns dels altres, vull dir, perquè a l'hora de fer la ciutat no ho fan tots a la mateixa, no? Hi ha diversos grups, també és una manera de veure què han fet els altres, de poder aportar coses, bueno, una mica aquest intercanvi de coneixements. Aquesta última part de posada en comú, d'intentar escriure quatre reflexions, no? Sobre això de com és castellà, com ens agradaria que fos, què canviaríem, doncs també intentem fer-la sempre al final de cada trobada. La d'avui ha sigut especial, però sempre intentem que quedi, doncs, un acte, un document, perquè clar, ells llavors tot el que hem parlat aquí ho han de traslladar a l'escola i per tant una mica de suport sempre els hi va bé. Amb aquesta tarda plena d'aprenentatges i molt lúdica, el Consell d'Infants de Castellà del Vallès inicia la seva activitat que durarà tot el curs escolar. De ben segur que al llarg dels propers mesos ens tornem a trobar per veure com treballen l'urbanisme de la seva ciutat. Tanquem el programa d'avui apropant-nos a Granollers per conèixer un projecte educatiu de ciutat on la capital del Vallès Oriental n'és pionera. En concret, passem el matí a l'escola Granollers per conèixer el programa de voluntariat educatiu que impulsa el Consell Escolar Municipal. L'objectiu és que voluntaris donin el seu suport a la feina que realitzen els docents, ajudant al bon funcionament de les diverses activitats de l'escola. La ciutat de Granollers, la veritat és que és pionera en aquesta xarxa de voluntariat i consisteix en persones que donen el seu temps per col·laborar amb les escoles, no? Per donar un suport extra a algunes dificultats que ens trobem en el dia a dia de les escoles. De fet, el projecte neix de la necessitat, no? De les escoles, realment, en el fons, els professionals necessiten un suport, no? I en volta aquest suport i les retallades que van haver-hi, diuen, ostres, és quan més dèbils estaven les escoles a aquest nivell, doncs es va crear, es va sortir la idea des del Consell Escolar Municipal de crear un equip de voluntaris, no? Un equip de voluntaris que donessin suport a tot l'equip docent. No? La veritat és que és un complement perfecte i crec que és una experiència i un programa prou interessant
i molt positiu perquè ajuda precisament doncs, a la qualitat educativa de les escoles. Mai pensant en la substitució dels docents, perquè no és aquesta la idea, el professional té les seves tasques, sinó en donar aquest suport a l'aula, suport en lectura en padrins de lectura, suport en sortides, tot aquest reguitzell de coses no, que requereix d'un voluntariat no, i que les escoles realment tenen aquesta necessitat. El programa de voluntariat educatiu es va iniciar el tercer trimestre del curs 2012-2013. Des d'aleshores, cada curs ha anat augmentant el nombre de voluntaris i voluntàries que participen en els 22 centres educatius de la ciutat. Cada escola té un projecte i aleshores poden haver-hi unes necessitats a cobrir, no per professionals, sinó per aquell voluntariat o aquell col·lectiu de gent que té la disponibilitat. Parlem de gent, a vegades, mateixos docents jubilats, no? O gent gran, o tiets i tietes, o pares, que per la seva disponibilitat horària. A veure, a l'escola ja porto molts anys perquè en principi vaig arribar, lògicament, per als meus nens, no? Amb el gran, primer, després amb el petit, i bueno, hi vaig començar amb l'AMPA i tal, i després, doncs, bueno, quan va sortir tot això de voluntariat, doncs com m'agraden els nens, i bueno, hi estaven els meus fills i l'escola i tot, doncs, contenta de poder ajudar. Però jo no sóc cap mare, no tinc cap criatura en aquesta escola, però fa 3 anys vaig portar un nen que jo li faig un seguiment que estava malalt i va entrar a la UC. Clar, a escoles del Vallès que tinguin una UC que funcioni com aquesta n'hi ha molt poques. Jo com a agraïment, allò que no tingués cap problema per fer-lo entrar, vaig decidir que tenia que col·laborar, fer alguna cosa. I a partir d'aquí és quan em van assabentar de voluntariat de Granollers. 7, 8, 9, 10! I para la Fàtua! Hi ha diferents nivells, tot depèn de quin curs, no? Per exemple, estan amb els cursos doncs, de P5, primer i segon, amb el tema de la lectura, de reforçament de lectura. Altres venen a fer temes de plàstica, treball de fang, principalment, fang i altres materials artístics. També d'altres donen suport, mantens d'acompanyament amb algunes de les sortides que es desenvolupen. I sobretot de suport. Suport que la canalla valora, i ho valora molt positivament perquè se sent molt a gust precisament amb aquests voluntariats. Has de dir, he vist, quan els veig. Que has de dir, he vist. El fet que tinguem voluntaris, que puguem estar més individualment amb cada nen, ens ajuda moltíssim, no? I per tant, ho valorem molt positivament. De la mateixa manera que tenim una voluntària que ve a fer un suport lingüístic amb tots aquests nens nouvinguts que tenim. Aleshores, aquests nens no saben parlar, no saben l'idioma. Jo el que els faig és recolzament català, llengua catalana. Jo treballo molt amb els jocs, perquè clar, un nen petit és que s'avorreix i si tu li comences a fer amb els jocs és que vagin introduint paraules catalana, paraules, l'expressió, moltes coses. Sí. Què fa la Fatu? Jo. Està a l'escola la Fatu? Sí. I el Musa? On està el Musa? Aquí. El Musa aquí? No. No és el Musa. Amb el programa de voluntariat educatiu, els docents de Granollers gaudeixen d'un recolzament molt important en el seu dia a dia. Els voluntaris ajuden a que les escoles puguin realitzar activitats educatives que sense aquest cop de mà serien molt difícils de tirar endavant. Sumar sempre ajuda i, evidentment, doncs, que cada un té la seva responsabilitat, la responsabilitat de l'aula, evidentment, doncs, correspon amb el docent. Però el fet que vingui alguna persona, m'entens, com a voluntari, t'ajuda doncs, a poder doncs, completar, reforçar i, d'alguna manera, m'entens, compartir. I això doncs, també, d'alguna manera, m'entens, també la realitat del dia a dia i això sí ajuda. I, evidentment, jo crec que és una tasca important i com més voluntaris n'hi haguessin, doncs millor, perquè, d'alguna manera, m'entens, dins del món educatiu hi ha moltes coses a portar a terme i moltes activitats que es poden desenvolupar d'una manera conjunta. Bueno, el meu paper era ajudar a les professores a qualsevol cosa que necessitessin els nens, no? Doncs pues això, pues, rentar-se mans, anar a fer pipi, perquè tenen que aprendre tot a dir bon dia, als dies de la setmana, fer sortir una mica, veure pues això, els arbres, després a l'hora del pati també, que ens ajuntem P3, P4 i P5. T'ofereix possibilitats de poder fer coses que actualment, pues, amb les retallades i amb totes aquestes coses, potser no podríem fer, no? I el fet de tenir totes aquestes persones que ho gestiona l'Ajuntament, que per nosaltres no és una feina afegida, al contrari, que és, ens ajuden, no? En aquest cas, doncs, l'Ajuntament es cuida de tot, t'ho gestiona
i la veritat és que han aconseguit una xarxa de voluntariat, crec que molt important, i que realment funciona i estan molt implicats els voluntaris. Una de les conseqüències col·laterals, però molt rellevant, que ha provocat el programa de voluntariat educatiu és tenir unes escoles obertes, no solament als pares i mares, sinó a tota la societat. Gràcies al programa, el concepte de comunitat educativa de l'escola es queda petit i s'amplia fins a tenir una comunitat educativa de ciutat. Un dels elements importants que té el voluntariat és precisament doncs, que l'escola és oberta, i l'escola ha de ser oberta, inclusiva, i ha de ser una escola integradora. I tu integres i ets obert quan realment la gent no es t'emeti bé, no? Jo crec que hem d'estar per compartir, no per competir, sinó per compartir, i el voluntariat és una forma de compartir aquest projecte educatiu, i crec que com projecte educatiu de la ciutat de Granollers, el fet que es potenciï el voluntariat, ens sembla, ja ho he dit, positiu i molt interessant. No cal sempre estar allò amb la típica potser imatge que teníem de les classes de fa uns anys, no? Tothom allà callat, amb el mestre fent un discurs així, és com molt... No, jo penso que això va canviant, el fet d'això de que puguin entrar gent i que vegin el que fas, no?, a l'escola. És que la gent s'ha donat compte de que pot entrar a l'escola, no? Que a vegades la visió de l'escola era com que, bueno, aquí hi ha la porta, deixo el nen, me'n vaig, no? Això també retroalimenta molt les associacions de pares i mares, retroalimenta molt el que són les famílies vers la relació a l'escola. Abans no és que es veiés com un mur, no passar, però el fet de que et donin una butlleta i, escolta'm, si ens vols ajudar amb alguna cosa, marca, posa el teu nom, el teu telèfon, et trucarem, clar, això obre moltes portes i obre molta gent la visió de que l'escola s'hi pot participar, no? El programa Voluntariat Educatiu demostra que tenir una escola oberta a la societat repercuteix positivament en l'educació dels nostres infants. Donem les gràcies a l'Escola Granollers per donar-nos l'oportunitat d'explicar-ho. Amb aquest últim reportatge, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius, aquí, al Canal Terrassa Vallès.